L'Ajuntament de Sueca va començar ahir el repartiment a tots els centres escolars del municipi del kit de prevenció davant de Covid-19 per a l'alumnat de primària i secundària, tal com es va informar a l'inici de curs. L'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, i el regidor d'Educació, Joan Carles Vázquez, junt als regidors de tots els departaments implicats en el projecte, van presentar en el Saló de Plens el kit preventiu, del qual s'han preparat 5.000 unitats i que està format per un neceser, que inclou en el seu interior una mascareta higiènica i reutilitzable, un portamascareta, un gel hidroalcohòlic que es podrà penjar de les motxilles i una botella reutilitzable per a l'aigua. En el neceser, a més, l'alumnat podrà guardar també l'esmorzar. Hem fet tots els alumnats de primària, secundària i tant d'escoles públiques concertades com l'Institut John Fuster de Sueca. I ha estat coordinat per diverses regidories, han col·laborat diverses regidories, en especial la regidoria de Turisme s'ha fet càrrec de lo que era el neceser, la regidoria de Sanitat ha fet el gel dosificador que es penja, la regidoria de Medi Ambient ha fet el bidó d'aigua, la regidoria de Festes ha fet el portamascaretes i la regidoria d'Educació ha fet el que són les mascaretes en si. A part d'això, la regidoria de Serveis Municipals dotarà d'una pilona dosificadora d'hidrogel per a tots els centres en el qual aquesta pilona és mòbil, té una base consistent per a que no pugui caure davant de ningú xiquet i serà a disposició dels centres escolars que són els que ficaran on vulguin aquesta pilona, ja sigui a l'entrada, en el pati o on vulguin. Aquesta campanya de dotació de kits de prevenció, tant l'Ajuntament del Perelló com l'Ajuntament del Mareny s'han sumat a ells, en el qual ells faran la seva aportació als seus dos col·legis. Nosaltres fem el que és el nucli de Sueca i el Perelló farà el seu col·legi i el Mareny ho fa al seu col·legi, però nosaltres li transmetirem la intenció d'aquest Ajuntament de Sueca i es sumaren més que res per a sumar-se al pedido de material i que fora el mateix per a tots, però després que anarà a cada ajuntament la despesa econòmica. L'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, va tindre paraules d'agraïment per a les diferents àrees locals que de manera transversal s'han implicat en la preparació del kit escolar, que el consistori es va comprometre a entregar en la reunió d'inici de curs que es va realitzar amb els responsables dels diferents centres educatius. Vam estar parlant que, a pesar de que, com tots vostès saben, les competències en educació les té la Conselleria, nosaltres des de l'Ajuntament creguem convenient també sumar-nos a aquesta prevenció, posar el nostre granet d'arena amb uns kits que el regidor d'Educació ha exposat així. Per tant, des de l'Ajuntament de Sueca seguirem col·laborant en totes les escoles nostres de la nostra ciutat, del nostre terme, no només les públiques, sinó també les concertades, perquè cal recordar que els xiquets no tenen que ser discriminats per el tipus d'escola que vagin. Al remat són xiquets i xiquetes del nostre poble. I com el tema de lo que és la pilastra esta, la pilona esta que ha dit el regidor, que se dotarà a tots els centres d'una pilona en la qual el que és l'equip directiu estimarà el lloc convenient per a poder fer ús d'ella i per a, asèpticament, poder-la gastar. Els lots han sigut classificats en dos tipus, atenent al tamany de la mascareta. Dir que aquests kits els hem classificat en dos, en una, diguem, un kit que serà talla menuda, no? I en un ficat que adulta, encara que servirà per gent o alumnes xiquets o xiquetes un poquet més desenvolupats que altres. Més que res per el sentit de la mascareta, que una mascareta tapaboques per a xiquets té que ser més curteta i per als adults més gran, en la qual tot el material que és així està recomanat. Les mascaretes que n'hi ha són higièniques reutilitzables, així fica totes les característiques d'elles, i dir que res, que ha sigut una gran satisfacció col·laborar
en un projecte que ha sigut col·laboració de totes les regidories, que ha sigut implicat per tot l'Ajuntament de Sueca i que s'ha embolcat en esta campanya de prevenció per als nostres xiquets i xiquetes de Sueca. Ahir va començar el repartiment del kit a les escoles i els primers centres a rebre'l van ser el Centre d'Educació Especial Miquel Burguera i el Centre d'Educació Infantil San José i San Antonio. Aquests dies continuaran repartint-se per tots els col·legis de Sueca i també a l'Institut Joan Fuster. La tradicional subhasta del vedat per a la Casa d'Aus Aquàtiques d'enguany va aconseguir recaptar la quantitat de 143.400 euros, el que suposa un increment de 9.500 euros més que l'any anterior. L'acte de subhasta es va celebrar el passat 9 d'octubre al pavelló cobert per assegurar el compliment de les mesures de seguretat recomanades per les autoritats sanitàries. La subhasta va comptar amb la presència de l'alcalde de Sueca, Dimas Vázquez, i el regidor d'Agricultura, José Luis Rivera, en representació de la Junta de Tirades, els quals van agrair l'assistència als rematants per la confiança dipositada en el vedat de Sueca, sobretot en un any tan atípic com aquest. També van apel·lar a la col·laboració de tots aquells que s'han quedat una replaça per tal que respecten les normes estipulades en el bàndol municipal. També van apel·lar a la col·laboració de tots aquells que s'han quedat sense replaça per tal que es respecten les normes estipulades en el bàndol municipal. En el transcurs de l'acte es va guardar un minut de silenci en memòria de José Saiz, qui en els últims anys va participar activament com a subhastador. Es mostrem ara el document del mes d'octubre seleccionat per l'Arxiu Històric Municipal i que parla de l'escorxador, que es va fer l'any 1756 en el lloc on actualment estan ubicats ara els porxets. La tècnica auxiliar de l'arxiu, Brígida Lapont Ferri, ens dona tots els detalls. L'Arxiu Municipal de Sueca vos mostra este mes d'octubre un document del segle XVIII que és el primer projecte que tenim en plano d'un arquitecte, que és el projecte de 1756 de l'escorxador que es va dissenyar per a fer-lo en el carrer Siquial, cantant el carrer València, justament amb les tangulles porxets. Pues hem titulat el document del mes, l'escorxador, un projecte erroni, perquè ja veureu que al poc de temps es donen en compte que no estava en el lloc més adequat i fer un altre escorxador. El cas és que es va fer en el segle XVIII, en un moment en què Sueca establia les bases per al ric segle XIX, que vindria després, i es diu així perquè va ser quan s'establiren les terres de l'arròs. Començaren tantes grans terratinents com en parcel·les més reduïdes a produir l'arròs. També va ser un moment en què es feien edificis emblemàtics com és el convent de franciscans, que és on està l'arxiu, l'Ajuntament i este escorxador. D'estos tres edificis, l'únic que ha desaparegut és l'escorxador. Desconeguem el nom de l'arquitecte que va ser l'autor d'este projecte perquè, com veureu, al projecte no consta la signatura, sinó que sols està la rúbrica, però seria un mestre d'obres coetani a Vicente Gascó. Este mestre d'obres va dissenyar un edifici molt senzill, d'una sola planta, de forma trapezoidal, adaptant-se a l'espai que tenia, que era cantoner, però amb un sostre doble alt que permetia molta ventilació. De fet, l'edifici tenia 17 finestres al llarg del seu perímetre. Tenia una tanca a l'edifici que l'aïllava del carrer i tenia dues entrades. La més ampla, que era la principal, a l'esquerra, per al pas de persones,
i la del corral a la dreta, que era per a l'entrada dels animals. L'immoble també comptava amb dues entrades en la façana principal, la més gran, coronada amb un arc de mig punt, per a l'entrada al bestiar, i la porta del rafalí, més menuda, que era on es venia la carn. L'espai en planta tenia també, era molt simple també, i tenia bàsicament dues parts. La més gran era l'escorxador pròpiament, que era un espai diàfan on es sacrificava els animals i es preparava la carn per a vendre-la. I altre més menut, que ventilava directament al carrer València, que era on hi havia dos corrals, que era en el lloc on els animals entraven vius i esperaven al seu final. Aquest edifici va tindre poc d'ús, perquè imagineu-vos aquesta activitat en el centre de la ciutat, quan ja començava tota l'activitat econòmica a créixer, i al poc de... imagineu-vos, era un lloc que provocava brutícia, soroll, olors... I el mateix any que es va fer, ja ens consta un altre projecte, este sí, de Vicent Gascó, Vicente Gascó, on es fa un segon escorxador. Este segon escorxador estava a les afores de la ciutat, ja. En les afores, entonces, avui en dia és un espai que està al centre. Era el paratge del Valle i la plazuela del Plateret, que avui en dia és el carrer Vall i carrer Foresos, i la placeta que forma. Quan es va fer este escorxador en el centre de Sueca, ja es feien extramurs de les ciutats. Este tipus d'activitat ja no es feien en el centre. 30 anys després de construir-se, entre 1782 i 1785, Vicente Gascó projecta l'Ajuntament i també els porxets. Els porxets, la seva finalitat era també fer de carnisseries, no era ja escorxador, però sí carnisseries. Amb el temps, aquest edifici s'ha utilitzat per a diversos usos, pot ser més refinats i més escaients per al lloc que ocupen, com és l'any 1845, que es va fer un teatre en els porxets, ja en els porxets de Vicente Gascó, que va estar en funcionament durant 11 anys. L'any 1869 es va fer una escola d'instrucció primària elemental. Però bé, això ja són documents que vos mostrarem en altres mesos. Parlem ara de l'oratge. Sembla que en les últimes hores s'ha obert la porta a l'hivern. Avui el vent encara accentuarà més la sensació de fred, sobretot al nord, on s'ha decretat avís meteorològic per ratxes de vent que superaran els 70 km/h i poden arribar als 90. Demà divendres el mestral encara es deixarà sentir al nord, però no tardarà en encalmar i en deixar pas al xaloc com a la resta del territori. L'ambient serà tant o més fresc que avui. I el cap de setmana i l'inici de la setmana que ve, l'oratge es mantindrà estable i les temperatures pujaran lleugerament sense arribar a fer calor. Les temperatures més altes arribaran als 25 o 26 graus. Nosaltres acabem així. Tornem demà divendres amb més informació local. Que passen una bona vesprada. Adeu.